Per tercer any consecutiu, la Guàrdia Urbana desplega el grup de platges, format per uns 90 agents a peu amb vehicles i una nova embarcació de vigilància que estrenen aquest estiu. Fins al 30 de setembre patrullaran pel litoral barceloní uniformats o de paisà per evitar els fets delictius. El primer any vam poder reduir els fets delictius, concretament els furts, a les platges en un 15%. L'any passat vam reduir-ho en un 8% i, per tant, creiem que aquesta és la línia a seguir. Continuar treballant, ho hem dit sempre, són qüestions que s'han de treballar molt insistentment. No són flors d'un any, vull dir que s'ha de fer any rere any. Aquesta és una més de les mesures de l'operació estiu que l'Ajuntament posa en marxa cada any per aquestes dates. Enguany s'incrementa en un 50% el dispositiu per combatre la venda ambulant a causa dels perills sanitaris que representa. A part del mal que pugui fer el comerç, del mal que pugui fer els establiments, hi ha dues coses més que s'han de combatre. Tot el que és les xarxes, aquesta gent treballant en xarxes, hi ha persones que són explotades. I hi ha una tercera causa, que és tot el tema sanitari. Fer-li veure a la gent que moltes d'aquestes llaunes moltes vegades estan amagades en els contenidors, que moltes vegades estan amagades en el clavegueram. També augmentarà la presència de la Guàrdia Urbana als carrers de tots els districtes, especialment als indrets de major concentració de gent, i es manté l'aposta pels controls d'alcoholèmia i drogues, que van aconseguir reduir en un 23% el nombre d'accidents per excés de velocitat i en un 13% els vinculats a l'alcohol. Pel que fa al dispositiu de neteja, a tota la ciutat es reforça un 7% el servei fins al mes de setembre i es despleguen 75 equips de treball més.